Doncs capi. Vinga. Mira, això ha estat tot un canvi de xip a la vida i el que es tracta ara és de disfrutar. És l'últim motiu per estar aquí. Molt bé. De veritat que va molt bé. I què t'ha semblat? L'experiència, doncs mira, és la meva primera vegada i m'ho estic passant molt bé. Perfecte. Que vagi molt bé la mostra.